speed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Afternoon, we lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky. Què tal va? Bueno, bé. No. De la gent de Sabadell que diuen que la muntanya Sant Llorenç és seva. I llavors venen a aparcar aquí, els de Sabadell. Tothom ho reclama, la mola. I aquest és l'aparcament que tenen, pugen cap a Castellà, venen aquí, a aparcar aquí. Per pujar dalt la mola. Sí, home, esclar. És com els dipòsits. Bueno, els dipòsits és més curt, allà hi ha 2 quilòmetres només aquí, o 2 i mig. Aquí n'hi ha d'haver-hi 4 com a mínim. Segueix per la pista. Ara travessarem el riu, amb barca. Passa per la dreta, Eva, que veig que hi ha molta bicicleta i... no passa gens d'aigua. Tira, que vull gravar i veure com caieu a l'aigua. Dolent, més que dolent. Bé, estic gravant. I ara pedalant, pedalant a poc travessa aquest pla sense parar. A poc per no esquitxar-te. Algú que ve una pujadeta ara. Aquest no, aquest es pot passar encara que és un sotrac, però es pot passar. Vinga, pedala fort. Vale.
El mateix. S'ha de la porta. Per sortir d'aquí. Ah, ja està. Bueno, no, encara n'hi ha més, però els més durs ja els hem passat. Va, sense por. Vinga, pedala ja. Passa més per aquí a la dreta. Allà amb mi.